una mica l'expectativa del que seria el bany de bosc. A mesura que han anat passant les diferents sessions, veus com es van deixant anar, com van compartint. Sí que hi ha una presa de consciència, el fet de despertar els sentits i poder estar en contacte amb la natura, i que ho expressen.